unitària CNT-UGT del 1 de maig. De la diada només en van quedar els cartells de testimoni. La policia assalta l'edifici de la Telefònica, ocupada des del 19 de juliol per la CNT-FAI. Artemi Aiguader, conseller d'Interior, ha donat l'ordre i l'executa el comissari general, el comunista Rodríguez Salas. Des de l'Interior, l'assalt és contestat. Printemps 1937, les services de renseignement... A la primavera de 1937, els serveis d'informació de Dionís Aroles, de la CNT, tant a França com a Catalunya, s'adonen que a París, Comorera i altres figures importants del SUC i la UGT busquen armes per donar un cop contra la FAI. Des de l'edifici de l'Hotel Colón, seu del SUC, les metralladores comencen a disparar. Els fronts estan clars. A una banda, militants anarquistes i PUM, i a l'altra, SUC, UGT i Esquerra Republicana. L'objectiu del Partit Comunista, particularment del SUC, és desfer a la CNT a Catalunya, però no logra. Infinidad de ciudadanos en este país pensaron que una sublevación contra el ejército, contra la República, en la retaguardia, era un acte de traïció. Tot el joc, la provocació, com sempre, depèn de qui la percep. Reunió d'urgència del Consell de Ministres a València. Largo Caballero anuncia que Aiguader ha demanat 1.500 policies per sufocar la rebel·lió. Els ministres anarquistes decideixen anar a Barcelona per evitar mals majors. Més enllà d'aquesta idea de que és o bé una provocació per part dels comunistes i republicans o bé un puix anarquista, hi ha una altra manera, precisament des de dintre mateix del moviment llibertari, d'entendre els fets de maig. Son pequeños grupos de gente que no han querido asimilar el discurso de orden y disciplina que ha marcado el Comité Nacional de la CNT. En las listas que he manejado me ha sorprendido la cantidad de alemanes, de franceses y de italianos, sobre todo italianos, que posiblemente muchos de ellos venían de las milicias y que, pues bueno, vinieron aquí a luchar al Mayo, ¿no? A les 2 de la tarda, el ministre García Oliver fa una crida radiofònica per aturar el foc. Treballadors de Catalunya, no feu cas de les provocacions i que el culte als morts no us impedeixi cessar el foc. Les bases de la CNT van viure aquella situació com el final de l'esperança, el final de la revolució. I la historiografia militant de la CNT considera que allà va començar la victòria de Franco. Largo Caballero comunica a companys que el govern de la República assumeix el control de l'ordre públic. Tenemos que dejar de verlo como la ocasión perdida, como la revolución traicionada, tout court, e interpretarlo más como la ocasión perdida para un perfil social determinado, que es el obrero inmigrante radicalizado. A mitja tarda arriba a la casa CNT-FAI la notícia que la Guàrdia d'Assalt ja és a Tortosa. Quan s'ha esclafat una revolució popular, com va ser el cas cap a mitjans de 1937, una de les conseqüències és que la majoria de la gent que hi està involucrada perd l'interès en el conflicte i ja no s'hi compromet. ¿A qué diablos tenían que ir los milicianos a defender la República?
No tenían por qué defenderla, la República. Esa República que había permitido que se sublevara todo el ejército no tenía razón de ser. Se luchaba por otra causa, por otra cosa, ¿no? Claro que se quería ganar la guerra, però se queria ganar també la revolució. Divendres, 7 de maig. De matinada, Frederica Montseny llança per ràdio un missatge contundent. Tothom a treballar, camarades. A les 7 del matí, quan els enfrontaments ja havien cessat, comencen a entrar per la Diagonal 5.000 guàrdies d'assalt. Ocupen la Conselleria de Defensa i la d'Interior. Per a la CNT, ara ja amb 1.400.000 afiliats després del decret de sindicació obligatòria, els fets de maig van posar fi de moment a l'etapa governamental. Però, a més, la direcció de l'anarquisme català comença a pensar en reorganitzar el moviment llibertari, és a dir, crear un comitè executiu i transformar la FAI en un partit. Ils ne le disent pas ouvertement. No ho diuen obertament, perquè un partit amb una autoritat i una disciplina és completament contrari als principis de l'anarquisme. Però impulsen aquesta transformació de la FAI amb el pretext de fer-ne un partit legal i reconegut, però no arriben a fer-ho. En el nou govern de la Generalitat, sense la CNT-FAI, l'home fort serà Joan Comorera, el secretari general del SUC. Però amb el trasllat cada vegada més visible del govern republicà de València a Barcelona, el PSOE es trobarà que el germà gran, que és el PC, s'instal·la i el PC allò mana més que el PSOE. El socialista Juan Negrín serà el nou cap de govern i farà una política de centralització del poder i de militarització del front i la rereguarda. El Consell d'Aragó serà eliminat per decret i per les armes del comunista Enrique Lister. Centenars d'anarquistes aragonesos seran empresonats, també el president Escasso. I per al PUM els fets de maig va ser la fi, presó i l'assassinat del seu líder, Andreu Nin, el 21 de juliol de 1937, en mans dels agents soviètics Orlov i Jusik, sobrenom de Josep Grigolevich, que també va participar en l'assassinat de Trotsky. En ese momento se puso de manifiesto lo negativo que fue el hecho de introducir en la guerra civil española el antitrotskismo. Segons la CNT-FAI, el nombre de morts en combat durant els fets de maig va ser de 400. Però durant aquelles jornades i les setmanes següents hi va haver dotzenes d'assassinats polítics arreu de Catalunya. Antoni Cesé, de la UGT, en va ser un, però la major part era gent de la CNT-FAI. L'assassinat dels anarquistes italians Camillo Berner i Francesco Barbieri a mans de la policia i la UGT va fer la volta al món. Però a Catalunya, l'aparició de 12 cadàvers de joves llibertaris en una cuneta de Bellaterra, prop de Sant Cugat, va trasbalsar tota la família anarquista. Eren temps de revenja i de terror entre gent que lluitava en el mateix bàndol. Creo que esta es una de las grandes, digamos, de las cosas que no valdría la pena elogiar dentro de la zona republicana.